Bona tarda a tothom. Iniciem la sessió d'avui sobre la mandra en un format diferent de l'habitual. Li agraeixo molt que hagi acceptat participar d'aquesta aventura, d'aquesta sèrie dels pecats capitals, aquest curs sobre els pecats capitals aquí a l'Institut d'Humanitats del CCCB. Vostès des de casa poden formular preguntes, ja ho saben, a través del chat i al final de la sessió tindrem temps per plantejar-les al ponent d'avui i que les pugui respondre. I sense més preàmbuls, li dono la paraula. Endavant. Moltes gràcies, Ignasi, i moltes gràcies al CCCB per aquesta possibilitat que ens donen, veritat, a nosaltres els autors per poder explicar doncs així, en aquest format una mica més el llibre. M'agradaria començar complementant la presentació que ha fet l'Ignasi i afegir algunes dades perquè em puguin situar vostès millor. Tinc tres fills, sóc catòlic, encara que intento al màxim que això no interfereixi en els meus processos de pensament i en la forma que escric. I en fi, no sé què més dir. Dono classes d'ètica, sobretot, a la Universitat Ramon Llull. Estic, a més, donant classes als estudiants d'Economia i Direcció d'Empreses, que estan molt necessitats d'ètica, tal com va el món, veritat? I també recentment estic donant bioètica a enginyers. L'Institut Químic de Sarrià té la gràcia aquesta de tenir dues facultats bastant diferents entre si, i amb els altres professors del meu departament doncs, ens encarreguem de les assignatures d'ètica de tot això. El llibre de la mandra va ser un encàrrec que molt gentilment em va fer l'Ignasi i que m'ha permès explicar la meva concepció de la persona, la meva concepció del sentit de la vida. Encara que això no està com molt evident en el llibre, si l'han llegit, veuran que al darrere hi ha tal cosa, hi ha una concepció de la persona, hi ha una idea del destí de l'home. I aleshores, si em permeten, el que farem avui o el que intentaré fer avui és explicar aquesta concepció que hi ha al darrere, justament aquesta visió antropològica. De manera que no parlaré ben bé de la mandra fins al final de l'exposició. I que començaré amb una afirmació, jo crec que una mica radical o almenys molt clara, respecte a això, respecte a què és l'home i respecte a quin és el sentit de la vida. La veritable vocació de l'ésser humà no és segurament ni l'autorealització, ni el propi perfeccionament, ni la santedat, ni tan sols la saviesa o la virtut. El sentit de la vida és arribar a un pacte mínimament acceptable entre la infinita aspiració al bé, la justícia i la veritat, que és pròpia de l'home, i les condicions reals de la seva existència. Permetin que faci una pausa, perquè és que aquestes afirmacions jo crec que s'han de deixar que aterrin una mica, no? I aniré retornant a elles al llarg d'aquesta exposició. Com poden veure, vaig fort. Començo dient quin és el sentit de la vida. No sé si ha començat a desconnectar-se la gent, però jo podria passar, que quan hi ha una xerrada, una afirmació tan directa del que es vol explicar, molta gent a la primera, quan veu això, ja es desconnecta. Bé, en fi, suposo que podem continuar. Al final, totes les xerrades i totes les lliçons i totes les vegades que un pot escoltar algú parlant, doncs hi ha al darrere alguna idea sobre quin és el sentit de la vida. Jo l'únic que he fet aquí és posar-ho en primer terme. I quan mirem de buscar una resposta a la pregunta sobre quin és el sentit de la vida, i amb això entrem en matèria, les persones sovint caiem en una temptació que es va repetint. És molt freqüent fer plantejaments de màxims. És molt freqüent entre els creients de la religió que sigui. Dir que hi ha, com respecte al sentit de la vida, una via bona, un camí que cal seguir i una orientació que cal tenir, més o menys, però cal orientar cap a aquella direcció, o tot està perdut. En el moment en què ens girem d'aquesta orientació desitjable, aleshores la nostra vida no tindrà sentit, no arribarem a la saviesa, no arribarem a la virtut, no arribarem a la santedat, o com es digui això que les persones busquem en la nostra vida. Per tant, es cau molt sovint en un plantejament dualista de màxims. I aleshores d'això, o bé caminem cap a la perfecció, al millorament, o com es vulguis dir. I a més, agafar la direcció errònia, equivocar-se i anar cap a l'altre sentit, és fàcil.
perquè és al final, segons se sol plantejar, deixar-se endur per les tendències del moment. En aquesta mena de diagnòstics i present en les religions, sempre la via bona, diríem, és el camí estret, és la porta petita, és el camí difícil. Per tant, buscar la perfecció sempre suposa anar de contracorrent i fer un gran esforç. Si em permeten, ara els hi posaré alguns exemples d'aquesta mena de plantejaments, alguns extrets de coses molt recents, de llibres molt recents i altres més del passat, no? I veurem que aquesta matriu està molt present al llarg de la història i que no ens la traiem de sobre. Aquesta, repeteixo, aquesta excessiva radicalitat en els plantejaments. Aquest dualisme, aquest anar bé o anar fatal. Doncs anem a veure alguns d'aquests exemples. El primer podria ser un dels llibres que cito a la mandra, Àngels o robots, de Jordi Pigem. Aquest plantejament es troba a totes les religions i d'alguna manera podríem considerar, si m'ho permeten, que l'ecologisme és una nova religió. És un discurs sobre el sentit de la vida, és un discurs sobre com hauríem d'ordenar la societat, és un discurs sobre què és el que és autèntic, bo i veritable i s'ha de perseguir, és un discurs sobre quins els perills hi ha, etcètera. No sé si té els seus rituals, però segurament els té, no? Allò d'anar abraçant els arbres, etcètera. Per tant, per mi, jo puc entendre l'ecologia tranquil·lament com una religió, no? Aquesta religió, l'ecologia, no diu només una cosa de tan bon sentit comú com que si embrutes alguna cosa, doncs després la reculls, i no deixes les coses escampades, i si pots fer una cosa sense embrutar gaire, millor que embrutant molt, coses que ja deia la meva àvia, sinó que va més enllà. Fa un plantejament, repeteixo, de màxims, i aleshores ens diu que hem de triar. I en el llibre del Jordi Pigem el trobarien ràpidament. O busquem un enfocament sencer de la nostra existència cap a un bé concret, o tenim perill de convertir-nos en subhomes, com diu el títol. Ens orientem cap a una espiritualitat, cap a una millora, diríem, espiritual nostra, o bé ens convertim en robots. I, per tant, hem de revisar a fons cadascú personalment les nostres prioritats i hem de deixar de ser superficials i materialistes i consumistes i hem de reaprendre a fruir del lleure gratuït i hem de reaprendre a arrelar-nos a la naturalesa o bé serem vençuts per les tendències tecnològiques del moment i ens convertirem en esclaus de les màquines o en una prolongació de les màquines, en fi, en infrahomes. He de dir que entre Jordi Pigem i jo tenim una bona amistat, encara que ens hem barallat força, però més o menys sempre hem sabut arreglar les nostres diferències. Per tant, aquest seria un exemple i és un llibre ben recent i en el títol ens diu aquest plantejament de màxims. Anem una mica més enrere, anem al segle XX. Un clàssic, l'existencialisme. Els existencialistes distingien entre una vida autèntica i una vida inautèntica, sense terme mig. Ja fos Heidegger o Sartre, afirmaven que la persona havia de prendre una decisió i una orientació determinada en la seva vida. Aquesta orientació es decidia en coses concretes, diferents segons el filòsof existencialista del que estiguem parlant. Per Heidegger, que seria com l'original, deia que calia acceptar la mort, la pròpia mort, en la seva plenitud. No la mort entesa així com genèricament, sinó aquest fenomen individual que és diferent en cadascú. No valien escapatòries. Sartre, encara que posava, diríem, l'accent o la decisió en altres coses, li seguia la corrent a Heidegger i deia que una d'aquestes escapatòries de l'autenticitat era la fe religiosa i que adoptar la fe religiosa era, en el fons, també voler escapar de la mort i, per tant, viure inautènticament. Amb la religió venia a dir Sartre un negava la veritat més profunda de l'ésser humà, és a dir, que ens trobem sols en el món. I creient en un poder superior que ens ajuda i vetlla per nosaltres, que ens premia quan ens castiga, ens mentíem a nosaltres mateixos respecte a aquesta solitud. I a més, descarregàvem la responsabilitat que comporta el fet d'estar completament sol i el de no tenir referents per orientar la teva pròpia vida. Per tant, segons Sartre, Heidegger i altres, calia acceptar aquesta solitud i acceptar aquesta manca de sentit de l'existència i entendre que érem nosaltres sols que teníem la responsabilitat de viure compromesos en millorar el món, de crear un sentit per a la nostra vida. Sartre tenia la virtut, almenys, de dir que calia seguir aquella norma de tracta els altres com t'agradaria que tractessin a tu i aleshores, d'alguna manera, defensava un compromís polític ferm, diguéssim, una millora per
un millorar les condicions de vida de les persones, no? I el lluitar contra les injustícies. Però l'esquema de fons, encara que fos ateu, dic, no acabava amb coses estranyes, sinó el que s'ha defensat una mica sempre, no? Però l'esquema de fons era això de rebutjar o no la mala fe, rebutjar o no la situació aquesta de solitud, no? Buscar-ne una escapatòria i buscar consol falsos o no, no? O acceptar-la. Per tant, l'única manera d'arribar a l'autenticitat era viure compromès amb la societat i amb la política. S'havia d'intentar viure amb autenticitat i de fugir, diguéssim, aquestes escapatòries falses de la religió o altres consols, com la companyia, és a dir, com no acceptar la solitud bàsica de l'home. El títol aquest de l'ésser i el no-res, d'aquest clàssic seu, no? Doncs no representa ben bé aquest dilema que els estic explicant ara. Però el títol també és com molt dualista i sembla suggerir aquest tot o res. Anem a un altre exemple d'un llibre una mica més recent i d'un sector que jo m'estimo molt, d'un sector, diguéssim, de la cultura i de la societat que m'estimo molt, que són els cristians progres. El cristianisme, després del Vaticà II, va voler modernitzar-se i molts teòlegs i creients van seguir l'estela del socialisme i van posar la salvació en les lluites socials i la millora de les condicions de la vida de la gent, i una forta influència de l'existencialisme també. Molts d'aquests teòlegs progres i creients ja són morts ara, però van deixar una estela que no s'ha esborrat. Els cristians progres d'avui encara diuen que hem de triar entre Déu i els diners. O vivim la nostra vida sent solidaris amb les pobres, lluitant contra les injustícies econòmiques, o bé ens convertim en adoradors de Mammon. Els primers, aquests que es comprometen amb la lluita pels pobres, per la justícia, doncs van al cel i els altres van a l'infern. D'entre els que van a l'infern destaquen els neoliberals insolidaris que només pensen en enriquir-se ells i tots els servidors en general del capitalisme demoníac. En fi, un altre cop aquest mateix esquema que ja hem vist, doncs, com més recentment en l'ecologia, que veiem en l'existencialisme, que veiem ara en aquesta forma més moderna del cristianisme. Cosa que ens transporta al cristianisme original, que va ser, doncs, d'on ens arriba la idea de cel o infern i de decisió bàsica i de radicalitat d'aquesta mena, no? És del cristianisme que ens ve la idea de santedat, i en el cristianisme tradicional la santedat es considera quelcom obligatori i alhora heroic, cosa que és com una gran càrrega, en realitat. El cristianisme tradicional és aquell en què es considerava la vida com una mera preparació per morir o per anar al cel, tal com testimonia aquest llibre del pare Claret, que es titula, no sé si es pot veure bé, Camí dret i segur per arribar al cel. Aquest és el sentit de la vida, o això és el que consistia aquesta vall de llàgrimes nostra. La idea cristiana tradicional és que si vius en pecat vas a l'infern i si vius en gràcia de Déu vas al cel. Per suposat, el qui té la mala sort de no ser cristià va a l'infern directament, per molt que s'hi esforci. Però per als cristians tradicionals, la vocació autèntica de l'home és arribar a la santedat, com deia abans, que consisteix en primer lloc en no anar a l'infern, el primer, bàsicament, anar al cel, i en segon lloc en practicar les virtuts cristianes i participar dels sagraments catòlics amb la freqüència que demana l'Església, poder-se presentar net davant de Déu, en gràcia a Déu, etc. I això, repeteixo, depèn d'orientar la teva vida d'una manera cap a una banda o d'una altra, i la salvació al final és aconseguir el màxim nivell de radicalitat, no? Per suposat, qualsevol desviació del camí bo, doncs, és perjudicial. Anem uns segles enrere. Això els semblarà una mica desordenat, però necessito per anar aterrant, diguéssim, el que m'interessa després. Anem a un cinquè exemple, que és el famós discurs sobre la dignitat de l'home. El pobre Giovanni Pico della Mirandola era el teòleg que va escriure, indirectament va escriure aquest llibret o aquest discurs. Era un teòleg del Renaixement, un senyor que es considerava a si mateix molt cristià, que havia llegit Plató i els neoplatònics, i li va agradar la idea d'ascendir per l'escala dels éssers per assimilar-se als àngels. Evidentment, aquesta
és el model del llibre de Jordi Pigem. Doncs això, en aquesta època es va posar de moda aquesta idea de la gran escala de l'ésser, a la cúspide hi era Déu, a sota estaven els àngels, després venia l'home, després venien els animals i després els éssers inanimats, no? I la dignitat de l'home consistia un cop més en triar, i en la salvació consistia evidentment en voler ascendir, no? En pujar per aquesta escala, i la perdició per l'home era assimilar-se als porcs, assimilar-se als éssers irracionals, i perdre's, no? Aquest Pico de la Mirandola no era conscient d'estar donant lloc a una nova religió, però amb el temps va passar justament això, va néixer la religió de l'humanisme, la idea d'aquest ascens de l'home, la idea de donar el màxim poder a l'home. Quan es va publicar, en els temps de la publicació d'aquest llibre, l'Església el va perseguir, perquè van veure de seguida que aquesta idea d'una dignitat que consisteix en triar tan lliurement ascendir o descendir, en fi, sona bastant cristià, però de fet s'intueix darrere, no?, certa divinització de l'home, que no és una idea tradicional cristiana. L'home, doncs sí, se salva per virtut del sacrifici de Jesucrist, doncs si fa el bé i va a missa i tot això que dèiem, però la idea de divinitzar-se era certament perillosa. Doncs el pobre Pico de la Mirandola va haver de donar comptes d'aquestes idees. I com deia, doncs, en aquell moment la Inquisició intuïa que darrere d'això hi podia néixer un canvi de paradigma molt fort, i així va passar, i de fet així ha vençut. De la Mirandola va viure a finals del segle XV, i ara, doncs, en ple segle XX hem vist els fruits d'aquest canvi de paradigma que, volent o sense voler, va acabar introduint. Perquè en els segles posteriors es va agafar aquest text seu per reivindicar la centralitat de l'home, que va arribar a substituir Déu com l'ésser més sagrat de l'univers, no? Com es pot llegir amb autors moderns d'aquesta mateixa corda en el segle XIX, com Feuerbach, etc. Pico de la Mirandola va donar lloc a la modernitat, i una de les tasques d'aquesta nova era, d'aquesta nova religió, era desenvolupar la cultura, com es va veure després en la il·lustració, desenvolupar la ciència, la tecnologia, per donar més poder a l'home, que ja no necessitava Déu per fer res d'això. Només amb les seves pròpies forces, amb la seva pròpia raó, amb el seu propi discerniment moral, era capaç de fer progressar el món, les ciències, l'economia. Calia que l'home, l'únic ésser amb dignitat de tot l'univers, expandís el seu poder. I per últim, la novíssima religió del transhumanisme, que afirma directament la necessitat de la millora humana. Si del que es tracta és de fer progressar l'home, de donar-li tot el poder, per què no fer servir la tecnologia en el cos de l'home? Per què no investigar la manera que l'home visqui eternament, per exemple? Per què no fer-lo més fort, més savi, més virtuós, actuant directament sobre el seu cervell, amb tecnologia o amb drogues o amb bioenginyeria? Així com els moderns deien que calia millorar les condicions en què es desenvolupava l'home, i això evidentment implica la medicina, però també l'economia, etc., els transhumanistes estan suggerint que actuem directament en el cos de l'home, no en les condicions que l'envolten. D'acord que aquest procés portat a l'extrem igual implica la desaparició de les éssers humans tals com els coneixem, no?, i la seva substitució per superhomes. Però, clar, segons els transhumanistes, al final tots hi sortirem guanyant. Per suposat que el transhumanisme, doncs, la gent se'l mira amb suspicàcia, sobretot els membres de la nova religió, de l'humanisme, que el veuen com una amenaça de fer desaparèixer l'home. I, per tant, podrien qualificar el transhumanisme com la novíssima religió. En fi, recapitulem. Tots aquests llibres i totes aquestes religions i filosofies tenen el mateix patró. Cal buscar la perfecció. La perfecció té molts noms. Pot ser viure en harmonia amb l'univers, una mica amb la idea ecològica, amb la natura. Pot ser l'autenticitat, com deien els existencialistes. Pot ser viure solidàriament, com diuen els cristians progres. Pot ser la santedat, com deien els cristians més tradicionals. Pot ser la divinització, com d'alguna manera apuntaven els moderns. Pot ser aquest enhancement, aquesta millora humana de la que parlen el transhumanisme. Per tant, el transhumanisme al final és l'última frontera d'una tradició molt llarga.
és l'última frontera d'un error de base, en el que caiem una vegada i una altra i que no podem, sembla que no podem evitar quan intentem dissenyar un ideal ètic, quan intentem dissenyar un sentit per la vida, unes normes per la nostra vida. Per tant, tornem una mica al principi, a la meva frase inicial, i permetin-me que els hi parli mínimament de què consisteix, en què consisteix aquest error que es va reproduint una i una altra vegada a Occident. L'error és, en el fons ja ho he dit, un error antropològic, gran falta d'humilitat. L'error consisteix en creure que ens hem de convertir en àngels o que ens podem convertir en àngels. Fals. A les persones també ens agrada a vegades fer com els porcs. Ens agrada divertir-nos, ens agrada fer l'amor, a vegades amb més d'una persona a la vegada, ens agrada menjar en excés, i això és perfectament propi de les persones. No és quelcom que no pertanyi a l'autèntica naturalesa humana. No és quelcom que sigui necessari deixar enrere per poder ser el que som. Evidentment, també ens agrada buscar la virtut, també ens agrada buscar la saviesa, també ens agrada buscar Déu, també ens agrada buscar els diners, perquè els necessitem. Per tant, aquest error, diríem, s'hauria de solucionar amb una nova antropologia, i la nova antropologia, aquests mateixos plantejaments ens la posen fàcil, ens donen una pista molt clara de on l'hem de buscar. Els éssers humans som éssers de condició mitjana. Estem situats exactament entre els porcs i els àngels. Volem ser generosos, i ho som moltes vegades, però també actuem de manera egoista, sovint. Ens agradaria viure sempre en la veritat, però tampoc podem evitar mentir-nos de tant en tant, perquè si no la vida és pràcticament inviable. Hem de tendir a fer el bé? Sí. Hem de viure autènticament? Sí. Ho aconseguirem alguna vegada? Doncs no. I amb això hem de ser molt, molt humils. El problema, com deia, és que les persones som de condició impura, de condició mitjana. Totes les nostres motivacions són una mescla. Com deia, volem arribar a la saviesa, però també ens agrada que els altres ens considerin savis, que són dues coses bastant diferents. Volem actuar correctament, però també volem que els altres ho sàpiguen, que estem actuant correctament. Estimem a la dona, els fills i els amics, però no els estimem ben bé amb un amor pur. Tot el que estem està barrejat amb certs interessos. No s'hi barregen els nostres efectes certes dosis d'egoisme i de vanitat. Quin home casat o quina dona casada, després d'uns anells de matrimoni, pot dir honestament que estima la seva parella amb una puresa extrema, etc. No podem escapar de la impuresa, és la nostra condició. Cal ser-ne conscients i cal acceptar-ho. Per tant, l'error d'aquestes antropologies anteriors o d'aquestes antropologies tradicionals és la dificultat per saber conviure amb aquesta impuresa, la necessitat de deixar-la enrere, sigui com sigui. Al final és una forma d'escapatòria, és acabant, diguéssim, traint quiets i complicant excessivament la vida i provocant-te certa infelicitat. Per pura falta d'humilitat i per aquesta dificultat de saber conviure amb la impuresa que tens d'arrel i que tens des de sempre, no? que pertany a la teva pròpia condició. De fet, aquests plantejaments, una altra raó o una altra manera d'explicar aquesta impuresa innata de l'ésser humà, aquests plantejaments de Déu als diners, d'àngels o robots, estan fets com si les eleccions que tenim les persones a l'abast fossin entre un bé i un mal. Quan en realitat, per culpa de les condicions a les que existim i que existirem sempre, la majoria de les nostres eleccions sempre són entre dos mals. Hi ha casos molt extrems d'aquestes eleccions entre dos mals. L'avortament, és millor avortar o no avortar? Mare de Déu. Si avortes malament, si no avortes tan bé... Però també hi ha molts casos molt més quotidians i inesquivables. Estem acostumats i ja no ens n'adonem. És millor viure sol o en parella? En parella, perdó. És millor casar-se amb una sola persona per tota la vida o anar canviant... És millor tenir fills o no tenir-ne? És millor tenir un, dos, tres, quatre, cinc? Les situacions de transcendència històrica també són una elecció entre dos mals. És millor confinar-nos tots i enfonsar l'economia
o fer amb la pandèmia com si no va ser res i que es morin uns quants milions d'avis, sobretot. És millor legalitzar l'eutanàsia o... I aleshores, clar, si legalitzes l'eutanàsia sembla que serà més acceptable, igual estem creant una cultura, o diguéssim, estem estenent com a costum que la gent que arribi a certa edat i es senti com un estorb demani una eutanàsia, etc. En fi, és un bé l'eutanàsia o és un mal? Les dues coses són dolentes, segurament. I si estem en un país en guerra, m'he de quedar a Síria i esperar que una bomba em rebenti, perdó, o he de mirar d'arribar a Líbia i creuar el Mediterrani amb pastera. Aquesta és l'elecció que tinc per davant, no? Per molta gent. Llavors hem de fer com els d'Open Arms i rescatar els africans que creuen la Mediterrània i allò treure'ls i portar-los cap a Europa, o és millor no animar a la gent a intentar-ho? En fi, expliquen que una vegada a Sócrates li van preguntar és millor casar-se o no casar-se? És millor casar-se o no casar-se? I la seva resposta va ser facis el que facis, te'n penediràs. Per tant, en fi, facis el que facis, te'n penediràs. És millor viure sol o en parella, facis el que facis, te'n penediràs. És millor casar-se o anar canviant, etc. És millor avortar o no avortar, facis el que passis, te'n penediràs. És millor que ens confinem tots o que passem de tot i fem com si facis el que facis, te'n penediràs. És a dir, el món no permet fer eleccions bones. No és aquesta, el món no té l'estructura de bé i mal que ens agradaria que tingués i que aquests llibres i aquestes filosofies plantegen. El món és també el que ens condemna a la condició mitjana. Perquè l'home voldria aspirar a la perfecció moral, però el món no li permet tenir les mans netes com voldria. Voldria ser sant, però l'aspiració a la santedat la trobem... Ja veuran que si veuen el llibre de la Mandra, que a mi m'agrada molt ficar-me amb Gandhi, i això em ve per culpa del George Orwell, que va fer algunes crítiques molt encertades i molt en el moment que les vaig llegir diríem que em van sobtar moltíssim, no? Perquè tots hi ha uns grans consensos amb la figura de Gandhi, això desperta l'admiració de tota mena de persones, de totes les religions i de totes les cultures, no? Però no sé, si pensa en la figura de Gandhi, per exemple, ens trobem que l'aspiració a la santedat i fins i tot els passos cap a la santedat les trobem sovint en persones que han estat educades en escoles elitistes i provenen de famílies riques que han viscut en un sistema econòmic doncs al final basat en la força i un sistema econòmic sempre injust i basat en la força i el Gandhi mateix, com els deia, pertanyia a una família brahmànica en una estructura social de castes tremendament desigual, no? I va anar a escoles privades a Anglaterra. Per desgràcia, doncs, l'aspiració a la santedat, a la virtut, a l'autorealització, al final sembla que és una mica un luxe de rics. En fi, per tant, tenim aquesta desviar la mirada d'aquests fets que acabo d'anunciar en la tradició, diguéssim, que ens ve al final del cristianisme i en generalitat en totes les religions, no? Aquesta condició mitjana nostra, que la tenim dintre del nostre interior i que ens fa que totes les nostres motivacions sempre siguin ambigües, mai pures, i després perquè vivim en un món en què no permet fer eleccions entre el bé i el mal. Tant de bo fos així. Bé, aleshores, donades aquestes condicions, clar, com deia abans, la veritable vocació de l'home no és segurament ni l'autorealització ni el propi perfeccionament. Bé, potser ens agradaria pensar que és això, però al final el que es troba és que el sentit de la vida és arribar a un pacte. I això és el que voldria parlar-los abans d'allà per fi entrar en la Mandra. Bé, doncs aquest pacte, en fi, amb el que porto dit ja s'entén. Doncs sí, és veritat, en la persona hi ha una aspiració al bé, en la persona hi ha una aspiració a la perfecció, hi ha una millora. Però també tenim a Sancho Panza ficat dintre. Aquesta doble figura que també, si llegeixen el llibre, el trobaran allà. Diríem que crec que explica perfectament la condició mitjana. La gràcia del llibre de Cervantes és segurament això, que és un discurs sobre què és l'home. No només una paròdia de les novel·les de cavalleries. Si només fos això, evidentment, ja no la llegiria ningú. Bé, no sé si el llegeix gaire gent, però, en fi, ja m'entenen. Clar, Don Quijote representa la nostra ànsia de perfecció, la nostra aspiració a la grandesa, la nostra
heroïcitat, que també la tenim, però Sancho Panza també, diríem, ens representa a tots. Representa la nostra necessitat de tocar de peus a terra, la nostra necessitat d'assegurar doncs, el següent àpat, la necessitat de, bueno, també de passar-nos-ho bé i de divertir-nos, etc. No? Tots dos, Don Quijote i Sancho Panza, som nosaltres. I aleshores hi ha una tendència, diguéssim, en els plantejaments de Màxims de negar l'existència de Sancho Panza. Hi haurà també que en el llibre els explico que l'altre tampoc és possible. No podem matar el Quixot dins nostre. No podem fer com, doncs, com tenim de testimonis d'algunes figures, no?, d'autors del segle XX que davant, aclaparat segurament per la història, en el sentit de les guerres, els moviments socials tan radicals que s'havien creat, doncs, algunes persones que van optar per una vida llibertina i per una vida d'automarginació, doncs, una vida apolítica, no? Jo crec que això també té les seves limitacions o porta el cost, no?, de negar el Quixot interior que tots tenim. Per tant, al final es tracta d'arribar a un pacte mínimament acceptable en les condicions que ens dona la vida allà on ens posa, les condicions reals de la nostra existència. I aleshores, tenir la saviesa suficient per donar-li canxa al nostre Quijote de tant en tant i també saber-li posar de tant en tant un límit al nostre Sancho Panza. No? Aquest pacte segurament és revisable constantment, no? No és com el que plantegen aquests plantejaments maximalistes d'una orientació per sempre i una desgràcia si causen l'altra. No? És una negociació que hem de fer permanentment amb nosaltres mateixos, amb les condicions en les que vivim, etc. I és aquest un pacte al final que fa inútil, diríem, els plantejaments anteriors, no? De recerca de la perfecció, de la millora constant. Bé, i això és el més gros del que volia dir. Parlem breument sobre la mandra, per acabar. La virtut que té la mandra, i això ho trobaran en el llibre, doncs és doble. La primera és que és justament aquest element que ens permet discernir, o un dels elements de discerniment, no? Sobre si li hem de donar més importància, no hem donat a Don Quijote que a Sancho Panza. Molt sovint la mandra ens ve quan hem de fer coses que considerem estúpides o innecessàries o imposades des de fora, que no tenen cap apel·latiu per nosaltres. A vegades no, a vegades la mandra ens venç en fer coses que són clarament obligacions morals, també, no? Però quan un se sent bloquejat, diríem, per la incapacitat de fer res per culpa de la mandra, igual no ha de córrer tan ràpid a vèncer a si mateix i buscar la virtut i fer allò que li és la seva obligació, sinó que li ha de destinar un temps a fer-li cas i escoltar la mandra, no? Justament perquè si resulta que aquesta tasca que ens està costant tant de fer, doncs, com dic, és una imposició externa sense sentit, o és quelcom que ens hem autoimposat per estar a l'altura d'aquest ideal quixotesc que segurament no és real i que no és ni tan sols desitjable, doncs aleshores la mandra ens pot indicar això, ens pot dir, cuidado, ens pot dir, vés en compte perquè igual això tampoc ho has de fer, no? Per tant, ens dona aquest element de discerniment, no? I per suposat, diríem, totes les filosofies cristiana, humanista, transhumanista, ecològica, en totes les versions, doncs, diguéssim que ens volen fer de nosaltres persones productives, d'alguna manera, no? Sobretot l'esquema modern en el que encara estem de fer de nosaltres gairebé hàmsters, persones que estan contínuament produint. Produïm a la feina i aleshores quan acabem a la feina ens anem a casa i llavors ens enxufem l'ordinador a veure una sèrie i sense voler estem produint dades, en aquest cas, perquè altres puguin seguir treballant i puguin aprofitar-se'n i aleshores tanquem el cercle. Efectivament, estem treballant i produint tot el dia. No? La mandra ha de passar també per saber trencar amb aquestes coses. No? Per el bloqueig que ens pot donar la mandra pot ser bo per acabar amb aquesta productivitat constant. No? I res més. No sé, per recapitular, només recordar aquests tres elements, no?, d'aquesta xerrada. Aquesta exagerada o aquesta falta d'humilitat en els plantejaments religiosos de tota mena, tal com els solem fer. La necessitat d'una antropologia més equilibrada, una antropologia doncs, no tan heroica, una antropologia que tingui en compte la condició mitjana de l'home, que tingui en compte com el món ens impossibilita realment
en la majoria de les vegades les eleccions entre el bé i el mal. I per últim, doncs això, la mandra com un element que ens pot ajudar a fer un discernir, diríem, i a no deixar-nos emportar pels excessos, sobretot d'aquest quixot que aquestes religions miren d'estimular. He dit, moltes gràcies. Moltes gràcies, Oriol Quintana, per la teva conferència, on no t'has limitat a parlar de la mandra, sinó que l'has emmarcat en la teva crítica a la productivitat, en la teva crítica a la millora com a motor, no? Mentre activen el chat, que encara no el tenim activat, m'agradaria preguntar-te què els diries als crítics del teu plantejament, no? Els que diuen això que tu proposes en el fons és una defensa de la resignació o una renúncia a l'utopia, no? Encara que no renuncies a l'utopia perquè defenses el quixot que hi ha dins, no? Però suposo que t'hauran dit moltes vegades, no? que apuntes més aviat cap a la resignació i no cap a l'autosuperació, no? De fet, fas una crítica explícita a la idea d'autosuperació, no? que ja implica un dalt, un baix, què els diries als teus crítics? Bé, Ignasi, jo t'agraeixo molt la pregunta i et diria que ets una mica optimista perquè no sé si he tingut tantes crítiques o he tingut l'oportunitat. Algunes n'hi ha hagut. Algunes n'hi ha hagut, sí. Però sí, certament, sí que n'hi ha hagut algunes. A mi m'agraden les figures de les persones que són capaces de, doncs sí, fins i tot, de sacrificar-se pels altres, però que ho fan des de plantejaments molt més humils. Després et posaré un exemple. El que vull dir és que s'ha de poder ser bona persona sense donar la vara a la gent. I aleshores, adoptar aquests plantejaments tan maximalistes acaben portant a la persona, doncs, a ser menyspreu cap als altres. I aleshores aquí o ens salvem tots o no se salva ningú. M'explico, tu no pots dir, mira, jo faig tan bé que sóc superior a tu, i llavors jo em salvo i tu no, no? O sigui, està profundament mal encaminat, diguéssim, adoptar certs models, paradigmes que al final, pues, no sé, a certs ulls faran que la teva vida impressioni els altres, però en realitat hi ha més vanitat que cap altra cosa al darrere, no? A mi m'interessa, o sigui, a mi em crida l'atenció les persones que són capaces de des de la humilitat fer coses molt grans, però encara m'impressionen més les persones que des de la humilitat són capaces de fer coses petites, no? Aleshores, bé, sí, clar, que el meu plantejament té cert perill de resignació o de predicar certa immobilitat. Però també, i amb això acabo de respondre, m'agrada pensar en una figura com el George Orwell, que és també molt ambigua, i aquesta és la seva gràcia. És difícil de canonitzar, encara que alguns ho han fet per les seves immenses faltes com a ésser humà que també tenia. I també perquè ell tenia molt clar, diguéssim, aquests dilemes, i malgrat que va fer coses com bastant heroiques, almenys per alguns, com podia ser, doncs, venir a lluitar a Espanya contra Franco sense tenir cap necessitat, no?, com a voluntari, només per respecte a certs ideals, no?, i altres coses que va fer, no?, com per exemple defensar, això és poc conegut, però després de la Segona Guerra Mundial, Orwell va defensar que excarceressin els camises negres en persones de la Segona Guerra Mundial, no? Els feixistes anglesos van estar, doncs, sueltos i explicant les seves idees i les seves coses abans de la Segona Guerra Mundial. Quan va esclatar el conflicte, van posar els líders a la presó. Després de la Segona Guerra Mundial, molts deien, bueno, mantinguem-nos a la presó durant més temps, no? I Orwell va, tot i que li repugnava profundament el feixisme, doncs va defensar que estiguessin, que els poguessin lliures, no? Però bueno, dic que per una persona que va fer coses d'aquesta mena tenia molt clar, diguéssim, la seva i tenia uns plantejaments molt humils vist en els seus escrits, no? Més íntims. I aleshores, doncs, això. Jo, sobretot, el que em fico és que aquesta ànsia de perfecció porta molt, molt sovint a la supèrbia, i això ho fa malbé tot, no? Dues preguntes. Una que et formularia jo. Has donat el que has explicat en el llibre, doncs ja ho has resumit molt ràpidament, i potser no tots els participants en el curs t'hauran llegit. I, per tant, una cosa que has al·ludit de passada,
que és la mandra com a aliment de discerniment, que ho has apuntat però molt, molt lleument, crec que estaria bé que ho desenvolupessis mínimament. I després hi ha una pregunta que ens formula una de les assistents del curs, que Gina diu: hola, sense entrar en intimitats, com es pot ser catòlic, com vostè ha dit, i a la vegada tenir una visió tan saludable de la vida? Evidentment aquí hi ha uns punts de partida que no tenen per què. Està carregadeta la pregunta. Sí, sí. I després encara hi ha una altra pregunta. Bé, si vols respondre aquestes dues i després la tercera. Sí, doncs anem a això de la mandra com a element de discerniment. Bé, jo pensava que ho havia donat tot ara quan he explicat i ara em demanes que amplies les explicacions i em costarà una mica, però bueno. No sé, deixa'm que et digui, que posi algun exemple. Pues, bueno, això és a risc de ser una mica massa personal i després si algú de la feina m'està escoltant em mataran. De tant en tant ens cauen al nostre departament alguns encàrrecs de recerca. Sisplau, escriviu sobre això. Aquests encàrrecs van acompanyats de diners. I aleshores feu aquesta feina i us donem tants diners i tal. Això fa una mandra immensa. I al final acabes preguntant-te si aquesta mandra no està molt justificada, perquè al final igual no ho has de fer, simplement, no? Fins i tot fer una recerca en una línia que t'ha proposat des de fora a canvi de diners, èticament és dubtós, diguéssim, hi ha cert conflicte d'interessos, etcètera, no? Aleshores, aquí em dona la impressió que la mandra t'ajuda a dir: mira, fem un plantejament, ens plantem, tornem els diners i no ho fem, simplement, no? I aleshores, a una decisió èticament responsable s'hi pot arribar també perfectament a través de la mandra, no? I, bueno, potser en el que estic dient és hi ha un primer plantejament de mandra i després haver-hi un plantejament de valentia al darrere, no? Que no són dues coses que no casen gaire entre si, la mandra i la valentia, però possiblement la mandra pot portar en certs moments a la malaltia. Almenys la mandra pot ser, a vegades, la manifestació de cuidar-ho, no? De que això que no vols fer és per raons sòlides, no? I per això l'aturar-te, que la mandra t'obliga, no? Perquè quan estàs mandra no tens de fer res, doncs pot obrir aquest espai de discerniment, no? No sé si amb aquest exemple. I després, respecte a això de ser catòlic i tenir, no? Com es pot ser catòlic i a la vegada tenir una visió tan saludable de la vida? Bueno, és que per mi ser catòlic consisteix en estimar una sèrie de veritats que no són veritats de la ciència de la naturalesa, eh? I per tant, que, com deia Simone Weil, no? Tens una adhesió similar a la que tens, d'alguna manera, a la teva mare o a la teva iaia, que te l'estimes molt, però no necessàriament la teva àvia està contínuament dient la veritat o no necessàriament, I aleshores diríem que jo sóc d'aquesta mena de catòlic, és a dir, sóc molt mal catòlic, ho reconec, que considera que el catolicisme no consisteix en creure una sèrie de veritats diguéssim, sense desviar-te de certes línies ortodoxes, sinó que consisteix en estimar una sèrie de creences que t'han arribat i que a tu t'han servit per acostar-te, bueno, per viure-te tu mateix com una persona millor, per viure-te tu mateix com una persona que té un cert accés a la transcendència, a la pregària, a la vida espiritual, no? I que s'ha arribat a través de certes veritats heredades. Ara, em nego rotundament a per culpa del meu catolicisme a menysprear altres persones o per culpa del meu catolicisme a considerar-me superior als altres i coses d'aquesta mena, no? I per tant, si a vegades quan sento certs predicacions de certs catòlics, doncs si no me les crec, doncs no faig cap esforç per creure-me-les i ja està. Per tant, jo crec que el catolicisme sa consisteix en estimar molt, diríem, estimar el bo que ens ve del passat a través de la mateixa església, no? I després de ser molt lliure, clar. Elisa ens diu: podria comentar el paral·lelisme entre la mandra i el dolor que explica en el llibre? Es podria identificar el dolor com un detonant que ens ajuda a saber que alguna cosa no funciona bé al sistema en el qual vivim? Doncs sí, bé, el dolor i la mandra s'assemblen en això, que tots dos ens obliguen a aturar-nos i tots ens informen que alguna cosa no està funcionant bé, no? En el dolor, bueno, això és l'única justificació que li dona la medicina a la biologia del dolor, no? Que és un desenvolupament, diríem, de l'evolució humana per ajudar la nostra supervivència individual i com a espècie, sobretot, no? Per tant, té una utilitat, no? Doncs la mandra també la té, no? En la línia del que ja he exposat fins ara, no? En la línia de saber discernir. Quan tenim mandra és que està passant alguna cosa que no va bé. Potser, com he dit abans, diguéssim, ens hem compromès amb uns diners que no teníem, no? Li hem promès al Quixot coses que, de fet, Sancho Panza no estava disposat a donar i aleshores
necessitem revisar-ho i en fi, en aquest sentit s'assemblen. La mandra i el dolor. Has parlat abans, de, quan has iniciat el tema de la mandra, has dit les virtuts de la mandra, suposo que la formulació ja era provocadora en si, no? És a dir, què hi ha de pecat a la mandra? O no hi ha res de pecaminós no, sí. En la mandra? Molt bona pregunta, perquè al final sembla que... Però clar, fas una apologia de la mandra. Sí. Bé, doncs això jo em remetria al que diuen els tractats tradicionals, no? Diguéssim, dels catecismes i les coses aquestes. No? Els pecats capitals tenen... Bueno, són aquesta situació de que certament et posen ja cert perill, no? en els pecats capitals. No? És a dir, són l'origen de pecats, no? En si mateixos poden ser fins a cert punt indiferents. No? És a dir, un pot sentir mandra, però complir amb les seves obligacions que són perfectament legítimes, acceptables, necessàries, no? Si no les compleixes, aleshores la mandra efectivament t'ha portat a fer el que no havies de fer. Eh? I el mateix amb els altres pecats, la ira, doncs ben dirigida, és perfectament legítima, no? Perquè és el que produeix els canvis, no? No cal pagar collejas a ningú ni res, però la ira pot motivar, diguéssim, reformes socials i, per tant, és molt, molt legítima, no? I així segurament trobaríem en molts moments, doncs, certes virtuts. Però clar, com diu el cristianisme tradicional, doncs, aquests pecats com la mandra doncs, et posen en una posició perillosa i que cal tenir un discerniment i en aquest sentit. També hi estic d'acord amb aquesta doctrina. No? De fet, en la línia d'això que comentes, Maria del Valle ens diu, si t'he entès bé, planteges la mandra com una emoció positiva que ens ha de fer pensar si el que no fem potser és que no ho hem de fer. Però hi afegeix, però hi ha mandra negativa, és a dir, coses que hem de fer i no les fem. Què la motiva? A mi em sembla, o sigui, molt bona pregunta, però aquí també hi entra l'element de discerniment. És a dir, quan hi ha unes coses que les hem de fer molt clarament i ens agafa molta mandra, jo crec que les acabem fent amb més humilitat de la manera que ho faríem si no s'hagués presentat la mandra abans, no? Vaig a posar un exemple molt tot que em ve al cap ara. Jo no tinc cap gos, gràcies a Déu, i llavors no m'he de preocupar de treure'l per passejar, però jo si tingués un gos tindria una mandra tan horrorosa de treure'l que seria com mortal, però sé que l'acabaria traient, no? Però l'acabaria traient tenint plena consciència de que el gos és el meu amo i no jo el que sóc l'amo del gos, perquè no puc triar, no treure'l, diguéssim, no? Al final li he d'acabar servint. Jo crec que sí, quan es agafa molta mandra, però amb una obligació que és veritable, és a dir, que a més es correspon a les obligacions morals, diguéssim, no a certs compromisos absurds adquirits, sinó a una qüestió de justícia, no? Ens porta a fer aquella acció amb més humilitat. En fi. En el teu llibre parles també de procrastinació, no? Ajornar allò que hem de fer, substituint-ho per allò que potser no és urgent, però que ens ve més de gust, no? Mm. Això és un problema? Bé, bueno, clar, com sempre seria veure cas per cas, no? La procrastinació, aquesta és una qüestió doncs, que tothom la viu, no? El deixar pel final aquelles obligacions. Jo, el model típic de procrastinació en els deures escolars, diríem, no? El corregir exàmens per un professor, no? Jo acostumo a dir que només hi ha una cosa pitjor que corregir en la vida, que és no corregir, eh? Però quan no corregeixes se t'acumula la feina i al final has de patir i quedar malament, etcètera, no? Jo crec que la procrastinació és inevitable. En el cas del llibre de la mandra, com deia, em permet ficar Hamlet pel mig, que és una obra d'art meravellosa, diguéssim, que com poques, no? Que vaig conèixer doncs, estudiant a la universitat, amb l'Ignasi Moreta, per cert, no? Mm-hmm. Encara que no sé si vam coincidir en això, però bueno... Sí, companys de classe. No, sí, però bueno, igual no vam anar al mateix a les lliçons de literatura universal, és igual. Bueno, la qüestió és aquesta, no? Que allà es planteja aquest problema, no? En el fons, diríem, el pacte que jo proposo entre les nostres aspiracions i les condicions reals de la nostra existència i de la nostra naturalesa mixta o de condició mitjana,
Bueno, la procrastinació es ven segons jo crec que vol dir el Shakespeare, doncs, i amb això m'assemblo una mica als existencialistes, no? Acceptant la mort. Amb el que això vull dir és que la mandra i la procrastinació ens dona una nota d'humilitat, no? Molt necessària, no? I tornar a l'exemple d'abans, no? Quan finalment treus el gos estàs acceptant quina és la teva condició real, no? I la condició en aquest cas d'esclau d'un animal. I aleshores, d'alguna manera la procrastinació és una certa resistència a acceptar, diguéssim, aquesta condició mortal limitada, no? I aleshores aquest procés sí, al final s'ha de vèncer, no? Perquè en les obligacions reals, si no, se't cauen a sobre i és pitjor. I jo crec que pot ser un element de certa purificació de les teves motivacions i de la teva pròpia imatge, eh? Que no, quan es venç la mandra, si es fa bé, jo crec que, com tots els processos bons, diríem, de decisió, doncs el resultat final no és allò que diuen ara l'empoderament, eh? El resultat final dels processos de transformació veritable i de creixement, el resultat final és la humilitat, eh? El resultat bo, el desitjable, no? No és veritablement l'empoderament. Ja sé que això que dic, empoderament es fa servir a vegades amb reivindicacions socials molt justes, etc. No? I per tant potser estic abusant una mica del terme, però repeteixo, eh? Crec que el veritable progrés humà no és l'empoderament, sinó el creixement en la humilitat. I tots aquests processos de la mandra, de retrasar i tal, en el fons te'n donen més d'humilitat i, bueno, en fi, que tampoc són tan dolents. Tenim dues preguntes més. Liberto Folk pregunta, per sobreviure avui en dia, hi ha espai per a la mandra? Uf, molt bona pregunta, eh? O sigui, s'ha de reaprendre a ser mandrós. Aleshores, això... O sigui, la seducció de la productivitat és molt bèstia avui en dia, és tremenda. Les xarxes socials estan dissenyades com una màquina escarabutxaques i aleshores crea una addicció tremenda. No sé si val la pena que comentem les altres. Sí. Doncs jo tinc poca experiència en Twitter i, de fet, m'hi vaig posar perquè aquí el meu estimat editor em va dir Quintana, t'ha de fer un Twitter perquè no ho estem venent al llibre. I aleshores, bueno, més o menys. I aleshores, al cap d'un temps, em vaig descobrir que m'estava tornant addicte. Aleshores, si el teu temps lliure és... És fàcil endur-se per això, no? Si el teu temps lliure són les xarxes socials, t'estàs convertint en un ésser productiu tota l'estona. I aleshores, en fi, el sistema s'ha refinat per aprofitar la teva mandra per fer-te productiu, que és ja la paradoxa més gran que hi ha, no? I llavors, en aquest sentit, hem de reprendre a ser mandrosos, eh? I reprendre a ser mandrosos vol dir, ser menys consumistes i això, i el lleure gratuït, no? I anar caminant als llocs i no agafar el metro i... Bueno, avui en dia està com molt ben vist, no? No fer aquestes coses. Però ja m'enteneu, no? És a dir, tot el que el nostre moment actual del capitalisme, la nostra cultura, ens proposa és que produïm. I llavors aprendre a ser mandrosos va bastant, bastant a contrapèl. I cal tornar-ho a aprendre. I això està relacionat, doncs sí, eh? Hi ha elements com la religió tradicional, eh? El fet de pregar, el fet de perdre temps badant, diguéssim, en una església, el fet de llegir per plaer, aquestes coses que avui en dia van tant a contrapèl. Són activitats, diríem, que des de cert punt de vista són pura mandra, des del punt de vista de la productivitat, i que, repeteixo, hem de reaprendre, i que seria necessari. Joan Cabezas García pregunta per un tema que planteja en el llibre, la distinció entre tipus de feina. Quan parles de feines de merdes de feina, algú que t'ha llegit vol que ho desenvolupis. Ostres, el que passa és que ara, mare de Déu, o sigui, el tema de les merdes de feina, feines de merda, no? Ve de la lectura d'un llibre d'un professor nord-americà que, segons em van dir, no, després no ho he comprovat, ha mort fa poc, eh? es deia David Graeber, i perdoni si m'equivoco, perquè no he comprovat aquesta dada. En tot cas, aquest senyor va dir que... Sí, va dir que ja... Diríem que estem en un moment de... És una tesi que, en fi, pot ser falsa, diguéssim, però és molt suggerent. Estem en un moment del desenvolupament econòmic en el que, tal com van predir Keynes, Rifkin, diríem, ja la tecnologia ens permetria no treballar, eh? Reduir la nostra jornada laboral a les 3 hores. Aleshores, 3 hores a la setmana, perdó, 3 hores al dia, no? Només. I aleshores, això ja és real, però no s'ha desenvolupat l'ètica corresponent, que seria l'ètica de la mandra, no? O sigui, que estigués ben vist que la gent no treballés i que tot i així tingués els diners necessaris per viure, no?
Això suposo que els sonen, no? D'alguna manera es planteja amb allò de l'expansió universal, o com es digui, no? Nosaltres vinculem sempre el fet de tenir diners amb que tu mereixis a base de treballar, no? Aleshores, deia aquest senyor que per poder tenir la gent empleada i, per tant, suposadament mereixedora de diners d'un sou, que s'han de crear feines que no tenen cap utilitat. Aquestes són the bullshit jobs, no? Les feines de merda, no? Tradueixen al castellà trabajos de mierda. És a dir, són treballs que no compleixen cap funció social, cap ni una. Llavors el Graeber, que és com un anarquista, veient, i a més es dona el cas que la gent que té aquesta mena de feina sol cobrar més diners que la senyora de la neteja, que clarament té una feina d'utilitat social, que l'escombriaire, que l'enfermera, que la professora de primària, gent que si un dia fan vaga doncs s'atura la ciutat. Estem, diguéssim, treballant per substituir, per precaritzar algunes d'aquestes feines, no? Fins i tot. Aleshores, jo és que la mandra, jo crec que si tu tens un treball de mierda, un bullshit job, no? Una feina que realment no està complint cap necessitat social veritable, pot ser fàcilment presa de la mandra, diríem, i aleshores, doncs... En fi, totes les feines, inclosa la de profe universitari, tenen certs moments que són purament burocràtics, certs reunions que s'accepten, això passa a totes les feines, certes reunions que s'accepten per no quedar malament, simplement, però no perquè allò serveixi per alguna cosa, realment, no? I certes funcions que tens per tapar uns forats que no haurien d'existir i que no se solucionen, no? Això són aspectes de les nostres feines que ens mantenen ocupats i que efectivament fan molta mandra, però és que realment no fan cap funció, no? I per això vaig veure aquesta distinció de la que parlava aquest senyor entre feines veritablement útils socialment, que són poquíssimes, i feines que són dubtosament útils, que són moltes i a vegades les millors pagades, doncs encaixava molt bé en aquest esquema que estic defensant de la mandra com a element de discerniment, com una forma de viure millor, també. Meritxell et pregunta, podries desenvolupar la relació entre la supèrbia i la mandra? No és la mandra una reacció una mica superba? Hem posat en diàleg abans la ira amb la mandra, ara la ira amb la supèrbia. Bueno, la veritat és que no m'ho havia plantejat, o sigui que ara farem una jam session, perquè per ser honest hauria de contestar, senyora, no en tinc ni idea, doni uns minuts. Suposo que si ella diu que hi ha una relació entre mandra i supèrbia és perquè la mandra sembla un luxe una mica a vegades, no? Que certes persones podrien permetre, mentre que d'altres no? Això sí que alguna vegada, discutint el llibre, doncs se m'ha plantejat, no? O sigui, només una persona que no necessita, que no està en condicions de lluitar per la seva supervivència es pot permetre mandrejar, no? Mentre una persona que té a càrrecs molts fills, nens, la dona, no? Que per desgràcia encara d'això, no? Doncs no pot ni sentir-ne parlar de la mandra, no? Bueno, en aquest sentit sí que defensar la virtut de la mandra, sí, reconec certa culpabilitat, que és quelcom que et planteges quan vius amb una seguretat econòmica i no estàs, diria, no tens unes urgències, no? Més enllà de feines absurdes que t'arriben, no? Però bueno, amb el que porto dit de la mandra entesa com un camí d'humilitat, no sé si veritablement hi ha un conflicte entre... Sempre es pot acusar el mandrós de superb, jo crec que no. En línia d'aquesta última observació que feies, sobre mandra i tenir la vida resolta, no? Hi ha el concepte de luxe que utilitza Maria Valmarí en un llibre seu, diu, explica que en una conferència una de les persones que la sentia deia, tot això de la psicoanàlisi, Maria Valmarí és una psicoanalista francesa, tot això de la psicoanàlisi no és un luxe, no? És a dir, qui té prou feina per alimentar-se, doncs segurament no es pot permetre una associació psicoanàlisi, no és un luxe, i Maria Valmarí respon clarament, diu sí, com tota la vida espiritual, és a dir, tot el que va més enllà de la mera subsistència és un luxe, però hem de poder permetre'ns el luxe, no? O el que ella proposa és una lectura del terme luxe en positiu, no? Hem d'aspirar al luxe, no? I la vida espiritual és un luxe, i la mandra seria un luxe. No sé si series d'acord amb aquest esquema. Estic totalment d'acord, no? És a dir, sí, la vida espiritual al final és quelcom que
no tothom es pot permetre, igual que els estudis, igual que el cultiu propi, el propi interior, diguéssim, l'adquisició de la cultura, etc. No? I sí, francament, la gent que es pot pagar un tractament psicoanalític ha de tenir bastants diners i tal, no? Però clar, no vol dir que aquestes coses siguin il·legítimes. I sí, sí, respecte a la mandra com a luxe, sí, sí, estaria totalment d'acord amb això, no? Pensava que en efecte, la gent que viu, diríem, en situació d'inseguretat econòmica i amb... No, penso que a l'Església tenim el problema que molta gent de classe treballadora se n'ha allunyat, no? I em pregunto fins a quin punt té a veure amb això, que al final que oferim dintre l'Església i en el cristianisme és un producte de luxe per certes persones, no? I que per suposat no hem sabut presentar-ho, adaptar-ho a les persones que tenen menys temps lliure, que tenen més dificultats econòmiques, no? Però bé, suposo que la mandra ens humanitza, que el psicoanàlisi ens humanitza, que són coses bones i que pel fet de que no tothom les tingui a l'abast o se les pugui permetre, no es converteixen automàticament en dolentes, no? Al final tothom voldria, no?, poder mandrejar, i seria un ideal una societat en què almenys tothom una mica pogués mandrejar, no? I per tant jo no considero que sigui un mal la mandra només perquè no tothom s'ho pugui permetre. Hi ha un tema que ha anat sortint al llarg de tota la teva exposició i ara mateix, doncs, quan parlàvem de vida espiritual i mandra com a luxes, doncs, també sortia implícitament, no?, que és aquest vincle entre mandra i contemplació, que en el llibre, confesso que el primer cop que ho vaig llegir em va sorprendre, no?, perquè tu parles dels monjos, no?, els monjos que es dediquen a la contemplació, no?, els monjos que no són productius, no?, en els termes convencionals en el món tecnocràtic en què vivim. Algú que es dedica a la contemplació, a la pregària, doncs no és productiu. I tu tot això, doncs, em parles utilitzant el llenguatge de la mandra, no? Com ho articules? Bé, clar, bueno, no sé si faig una equiparació una mica massa ràpida i massa senzillota, no? I bueno, també en part perquè el format del llibre, diguéssim, que certes solucions ràpides ja estan bé, no? Tampoc ha de ser una cosa, no hi ha de ser una cosa molt llarga, però és bàsicament la línia que tu estaves dient, diríem. Els monjos sempre m'han causat molta admiració perquè per mi mentalment són una escapatòria, no? És a dir, és allò de... Un dia m'enviaré tot a passeig, no?, i em faré monjo. No podria, no?, perquè estic casat, pena. Però aquesta idea de... I em dedico a la improductivitat total que consisteix en estar 6 hores diàries cantant, no?, que és el que fan exactament els monjos. O no, que dic més hores, em sembla que estan 8 hores cantant i 6 treballant o una cosa així, no?, en total. Aleshores... és possible viure sense treballar tant i és possible que la teva activitat principal de la teva vida sigui sumament improductiva. A més, un exemple d'això, de vida austera i sense luxes i alhora permetent-se el luxe increïble de treballar poquet i d'estar tot el dia cantant, no? Diríem que sí, que hi ha una connexió entre mandra i vida contemplativa, però en el sentit del que ja anava explicant, no?, que la mandra ens obliga a aturar-nos i que la contemplació és profundament improductiva i que l'hem d'aprendre a tenir. Ara bé, si és exactament el mateix la vida contemplativa que la vida mandrosa, potser no, d'acord, potser no. Però que hi ha certa connexió en aquest sentit que les dues coses són incompatibles amb l'activitat, ser mandrós i ser contemplatiu, les dues coses són incompatibles amb la productivitat, doncs en aquest sentit crec que és legítim, almenys una primera equiparació, no? I en aquest sentit, doncs, el teu discurs resulta contracultural, no? Defensar la mandra és criticar la crida a la productivitat, no? O sigui, la crida a l'autosuperació, el que s'ha desenvolupat en la primera part de l'exposició, i també la crítica a la productivitat, no? Quan deies Twitter s'aprofita de la nostra mandra per fer-nos productius, perquè ens passem el dia, doncs, emetent missatges que alimenten un engranatge que viu d'allò que tu alimentes aprofitant la teva mandra per fer una altra cosa, no? Doncs sí, clar,
en aquest sentit és molt, molt contracultural. I també, lligant-ho amb això que deies de les xarxes socials, si s'ha d'anar en compte, perquè quan vols ser contracultural, aleshores comets l'error de predicar. I aleshores quan et poses a predicar et converteixes en una nova ortodoxia i llavors ja formes part, diguéssim, de la cultura. No? Jo crec que les coses més valuoses en la vida es porten en secret. Eh? Les coses més dolentes també, no? Això mal, però ara, les coses més valuoses també, no? No s'ensenyen a fora. Eh? Una mica com es pot llegir en els evangelis, Jesús recomanant als seus deixebles de que la mà dreta no sàpiga el que fa la mà esquerra, no? Aleshores, els teus moments d'improductivitat els disfrutes més si són el màxim de solitud i el màxim en secret possible, no? No és tant la mandra, per tant, com una forma d'oposar així un nou moviment cultural, o sigui, una nova reivindicació cap a una cultura dominant, sinó la mandra, per dir-ho en termes així acadèmics, i perdoneu per la veritat, és una forma d'infrapolítica, eh? És una forma de resistència, diguéssim, que no passa al primer pla i sobre la que la gent, diguéssim, pot discutir o pot ser castigada, no? La infrapolítica són aquells actes de resistència que es fan en secret i que no tenen cap conseqüència política, però per a la persona que les fa, que fa aquell acte de resistència, és molt significatiu, li permet almenys subjectivament sortir-se del sistema, no? Aleshores, he dit abans que ningú se salva sol, però almenys és també cert que certs actes de mandra, deixar-se portar per ella, si se saben fer, diguéssim, se saben mantenir, diríem, com una cosa molt personal pròpia, i sobretot se sap no donar la vara amb ells i predicar i tal, aleshores, doncs sí, són veritablement contraculturals en aquest sentit, no? Que no posen en marxa un moviment que al final esdevindrà o serà absorbit segurament per la cultura, no? És a dir, que la mandra és contracultural, però en aquest sentit, infrapolítica, no? Com un acte més amagat i més... que no vol dir que no sigui compartit per molta gent, no? Però que no és un acte públic contracultural en aquest sentit convencional que se li dona sovint, no?, aquesta paraula. Et donem veu a una última paraula de Liberto Folk que diu: donem les gràcies a totes aquelles persones que en aquests difícils moments són a primera línia de proisme, com sanitaris i altres. Que la mandra no els atansi. No, és que clar, això també és evident, o sigui, jo no estic dient que no hem de treballar ni que no hem de sacrificar-nos pels altres i tal. L'únic que dic és que hem de tenir força discerniment, i en aquest cas jo crec que, si la teva vocació és ser sanitari o metge, en aquest moment és quan has de donar el callo, no? També has de procurar descansar, però aquí la mandra, diguéssim, no ens la plantegem en una situació així, no? Recordo també al principi del confinament, parlant sobre el llibre en una entrevista, no? Clar, això d'estar tancats a casa ara, que segurament tornarà, no?, diuen, hosti, pot donar molt de veu a la mandra, sí, però per això, sisplau, que no se'ns acudeixi posar-nos en plan mandrós quan ja estàs tancat dintre de casa, perquè aleshores sí que, diríem, Sancho Panza ven d'una forma que diguéssim, que et disminuirà com a persona, no?, i que acabaràs allà en certa decadència. O sigui, hi ha moments en què aquest discurs que estic fent de defensa de la mandra el deixes de costat i dones el callo, no? I per això, si ve un confinament, doncs, lleva't d'hora i pasteix-te i, sisplau, i afeita't i arregla't i posa't a treballar encara que sigui del llit a la cadira, no? Sense més, no? Però serà millor per tu, no? És a dir, que en aquest llibre i diguéssim, en aquesta xerrada que he fet es posi l'accent, i sobretot ara al final, no?, en les virtuts de la mandra, no ens ha de fer perdre de vista que tenim obligacions morals i que tenim obligacions professionals, algunes molt legítimes i molt necessàries, com un sanitari en temps de pandèmia, veritat. I només jo vull destacar això, que diríem que quan ens plantegem certs ideals o certes aspiracions ètiques, acabem caient en plantejaments que són força superbs, en el fons, no? Que no tenen la humilitat necessària, no? I que això ens dona molts maldecaps innecessaris a vegades i molts motius per menysprear els altres, també, no? I és sobretot això el que voldria deixar com a idea de fons, no? Que la mandra pot ser una porta cap a la humilitat i que aquesta és una virtut excel·lent, no? Una paraula que fa servir contínuament és una paraula, de fet, d'arrel jesuítica, i aquí surt també la teva formació, la teva trajectòria, és el terme discerniment, no? Més que defensar la mandra com a actitud, diguem, la mandra de sofà, que és la caricatura aquesta que estaves fent ara, no? La mandra com,
allò que quan ho detectes t'ajuda a saber alguna cosa de tu, alguna cosa del que t'han proposat, a saber alguna cosa de què has de fer o què no has de fer, no? I a prendre una decisió, no? Que és el que finalment és allò que apunta el terme discerniment, no? Sí, sí, el terme discerniment doncs bé, va ser creat pel fundador dels jesuïtes, Ignasi de Loyola, bueno, un llibre que va escriure, bueno, que va començar a escriure cap a finals del segle XV, veritat? No, perdó. No, cap a l'any 1520. Per tant, d'aquí poc es farà 1521-22, quan es va estar a Manresa, d'aquí poc farem el 500 aniversari, no? Bueno, d'altres efemèrides de la redacció d'aquest llibre. Bé, el concepte de discerniment és... Bueno, jo els recomanaria molt que llegissin aquest llibre amb alguna bona introducció, perquè està escrit en castellà al segle XVI. Parlo dels exercicis espirituals. Parlo dels exercicis espirituals, perdó, sí, m'havia oblidat. El títol és Els exercicis espirituals de Sant Ignasi. Gràcies, sí. Gràcies, Ignasi. Doncs en aquest llibre, Els exercicis espirituals, té aquest concepte de discerniment en el centre. Clar, va ser escrit per una persona profundament catòlica, diríem, i per tant el discerniment l'entenia Sant Ignasi exclusivament com la forma de discernir quin és de saber quina és la voluntat de Déu per la teva vida. Clar, dit això, ara 500 anys més tard, fa por, diguéssim, ja sona a secta total, no? Bueno, si treus certa capa que és nuclear, per tant fas una mica de traïció en el llibre, però si et quedes potser, dit així, amb certs elements perifèrics que són més propis de la psicologia de tots els temps, diríem, i aplicables a totes les èpoques, doncs té elements molt valuosos, que en el fons és examinar les teves emocions i alguns capes de la teva psicologia que són, podrien ser fins i tot més profundes que les meres emocions, no? Bé, aleshores, al fons el que hi ha al darrere és la idea d'encertar en la vida, de no malgastar-la, això també és possible, que s'ha de dir, es pot equivocar una en la vida i ficar la pota, doncs, i fins i tot durant molts anys, no? Això és com molt important tenir-ho present, no? I què anava a dir? I també la idea de discerniment està molt vinculada, a veure si us explicar bé jo això. O sigui, una persona que és capacitat que té capacitat de discerniment és capaç, diguéssim, d'actuar amb justícia. La persona que té discerniment és una persona amb indiferència respecte a les seves pròpies prioritats, als seus propis interessos, respecte a allò que li convindria a ell en un moment donat, no? I aleshores, si és capaç de separar-se, diguéssim, d'aquests interessos particulars, per tant, si té un bon discerniment, doncs també serà una persona més justa, no? En aquest sentit, aquest ideal de triar bé, de no cometre injustícies, l'ideal de no ser enganyat per certes passions, fa que aquest llibre de Sant Ignasi, l'exercici espiritual, el concepte de discerniment, s'assembli molt a certs conceptes centrals de les tradicions espirituals. Estic parlant de la idea de... Bueno, la idea d'indiferència ignasiana o de discerniment és similar, diguéssim, a l'aspiració del budisme, de l'extinció dels propis desitjos, és similar a la idea socràtica de és millor ser víctima d'una injustícia que cometre una injustícia, i la idea de... bueno, i d'altres, no?, que podríem trobar. És a dir, segurament és la idea de discerniment de Sant Ignasi, la idea d'indiferència ignasiana, que els convido a visitar, doncs és una herència molt valuosa de la tradició espiritual a Occident. I sí, a la meva petita mesura he volgut copiar aquest concepte per ficar-lo en aquest llibre de la mandra. Ho haurem de deixar aquí. Gràcies, Oriol Quintana, per la teva intervenció. Gràcies a tots vostès per ser-hi, per fer-se presents, per preguntar també, per interpel·lar el ponent. I el recordo que tenim una altra cita dilluns vinent per parlar de l'avarícia amb un altre Oriol Ponsatí Morlà, de manera que fins dilluns. Gràcies.